Andorra 2022. Quart Campionat Internacional d'Escrable en català. A la Biblioteca Comunal d'Encamp. Amb una perfecta organització per part de l'Alfons Codina, director de la biblioteca i promotor d'aquestes trobades internacionals en català. 5 partides al llarg de la jornada, on membres de diferents clubs i grups de joc dels països catalans han competit per aconseguir els primers llocs. També l'Scrabble serveix com a element integrador i de cohesió. L'Ivan Hernández, amb la seva parella lingüística, la Svetlana, també han estat amb nosaltres. I al final, tots ens hem endut un bon record